Senyor Sureda. Bon dia a tots, gràcies senyor Alda. Duim a aprovació els comptes de la SAM de 2011, ja el vàrem aprovar en el Consell d'Administració de la SAM. És un tràmit per dur-les en el registre mercantil i després així tenir els ajuntaments els comptes, per aprovar els comptes de 2011 els ajuntaments se necessita tenir la de 2011 de la SAM. Intervencions? Sí, senyor Lledrà. Sí, bon dia. Jo he aprovar els comptes dels tràmits, no tot més. Dimecres, entre les convocatòries después, convocatòria de la Junta General de SAM, que va anar a la secretaria, mirar la documentació, com demà, mirar la documentació después, que podem mirar la documentació de la Junta General de SAM. Sorpresa de vegades. Clar, jo venia en bona disposició, perquè sabia de com els comptes de la Secretaria de Bosc i d'Administració, en moments que la documentació no es deu anar a ser, se fa difícil donar suport a una cosa que no puc funcionar. Sé que les coses estan ben fetes i que surten i tot així com ha de ser. Però aquesta extensió servirà per tenir això a favor, de tornar-hi, la documentació sigui la documentació es ple i no ho ha d'anar demanant anar a la gent per aconseguir una documentació que tots tenim de tenir. Segona cosa que volia dir, el màxim ordre necessari a la Junta General, jo crec que estaria bé que es vist que anem ben vigilant i que se feina la casa Consell com l'ha de fer, perquè un vigilant hi podia jugar un tercer punt de sobre del dia, que no es pot donar paraules per tots els consells de la SAM, Consell Regional del Consell, per tots els membres de la Junta General poguessin fer aportacions, sigui per justificar la nostra existència a aquesta Junta General. Això és tot. Sí, gràcies senyor Lledrà. En primer lloc demanar-li disculpes, no sé què pot haver passat perquè dimecres no hi hagués la documentació. Jo imagino que sí que els consellers de la SAM sí que la tenien, perquè com bé vostè diu aquests comptes ja havien estat aprovats anteriorment, però no sé què va passar, però li demano disculpes perquè no era la nostra voluntat, i que hi pugui haver un altre punt allí on realment se puguin fer aportacions, és a dir, ho tenim en compte i en el proper no m'ha parit mala idea, perquè hi pugui haver un debat també en aquest plenari de com ha de ser el funcionament de la SAM, per tant, hi tindrem en compte els seus parets. Vots a favor de... Perdoni? Demanes paraula? Sí, senyor Jessic. Fins en el proper no incorporarà un parell de preguntes o en aquest no hi serà. Bé, nosaltres ens estendrem perquè el senyor Lledrà ha dit que dimecres no eren la documentació, dijous no era la documentació, però els dies que se van aprovar a la Junta de la SAM se'ls hi va aportar en el moment. Tampoc no crec que sigui aportar i aprovar. Si vostès ho volen aprovar tots sols, ho aprovin tots sols, però jo crec que la documentació del nostre representant també haurien de tenir un temps abans per estudis segons que van aprovar. I vostè cada vegada que endui qualque tema aquí que afecta la SAM, vostès mos ho rebutgen, que això s'ha de dur a la SAM. Molt bé. Me penso que es fa dos plens de la SAM, se va acordar per majoria treure de fora un empleat que no complia en les seves funcions, s'acorda entre tots fer-li un expedient i treure-lo de fora, i la presidenta, la senyora Sureda, unilateralment decideix no efectuar aquesta decisió que s'havia pres entre tots. Jo no entenc si allà les decisions que se prenen el president ho es pot desfer així com vol, aquí les decisions que prenem no serveixen perquè s'han de prendre allà. Ja me diran quin ordre dur la SAM. Jo m'apareix que d'aquesta manera poca col·laboració trobaran el grup de l'oposició, com a mínim en la nostra. Ara la senyora Sureda li contestarà, però aquesta societat anònima evidentment se va crear en el seu moment, hi havia un equip de govern que la va crear i va posar unes regles de joc, evidentment no ha
no va ser aquest govern. Si s'han de modificar, i entre tot considerant que s'han de modificar, cap problema ni un. Podem, si volen, tenir un debat sobre quin ha de ser realment el funcionament de la SAM. Ha canviat moltíssim i hem tingut molt de problemes a la SAM, però jo crec que si això és millorable no hi ha cap problema ni un. El que passa és que les regles de joc són les mateixes del seu inici. Hi ha organismes que se creen amb molt bon esperit, que possiblement després del seu funcionament te demostra que potser s'han d'anar canviant i estem disposats i estem oberts a canviar-los. En aquest moment són així, però bueno, si vostès volen, estem oberts en el debat de que els se poden canviar. Senyor Sureda. Sí. Home, sí. Sí, senyor Sureda. Sí, senyor, en torn de rèplica, no, perdoni, senyor, si vol que va el seu torn, senyor Guià, sí. Veig que fan coses de Guiana, no ho poden fer, no, ho fan. Si prenem nosaltres, no és que volen despedir ningú. No me faci aquesta ja, no volen despedir ningú, estic dient les formes que empleen vostès per dur la SAM. Primer, presenten la documentació tard. Bé, ho convoqui 2 dies més tard. Sempre, darrerament, tot va així, cada vegada que hi ha una comissió venen documents en el moment. No sé per què, sempre se posen excuses, però funciona d'aquesta manera. Però si se pren una decisió, si se li havia de donar audiència a aquesta persona, se li doni antes de prendre la decisió de treure-la de fora. Vostès jo veig que van fer, decidim treure-la de fora, estan d'acord en treure-la de fora i després li donen audiència i decideixen entre vostres dos que les normes diuen que el president i vostè que és vicepresident, que el president i vicepresident poden anul·lar totes les decisions. Ho diuen això les normes. Jo no crec que ho diguin, però convoquin un altre, convoquin els plens de la SAM en temps i forma i expliquin en temps i forma cada cosa. Només és això que us hi retrem, no que despedeixin a ningú, sinó el que fèiem el retret és perquè no fan les coses bé. Senyor May. Senyor Armanda.
Gràcies, senyor Balda. Bé, la nostra representant ja se va abstenir, sobretot i principalment per aquest motiu, perquè no havia tingut informació abans i fa mal posicionar-se, i a nosaltres ens ha passat el mateix, en el cas del grup municipal de no tenir la documentació, sí que ens estendrem. Moltes gràcies. Passaríem, doncs, a votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? No, és a dir, vostè forma part d'un grup polític i no té dret de paraula. Següent punt. Perdoni? El segon punt és l'aprovació de l'acte, perquè així ja no feia cap altra reunió, però si va haver l'altre, convocaríem aquí una setmana l'acte, la intervenció, prou d'intervencions, i ara que esta vez correspondria aprovar l'acte. El segon punt és l'aprovació de l'acte, i ja tenim, no s'ha convocat una altra junta general. Però si l'altre de los pot deixar amb la taula, és una setmana, només acabar les intervencions, perquè moltes vegades les intervencions són molt poca intervenció i aprovem l'acte immediatament. Si n'hi ha ben els portaveus. Podem aprovar l'acte o volem que costi? Posposar l'aprovació de l'acte, tenim una propera reunió allà on hi ha un punt de l'ordre del dia, que sigui L'aprovació de l'acte. L'aprovació de l'acte. Hem de convocar un ple de la SAM per Correcte. aprovar un acte. O l'aprovaríem ara, Sense veure la difícilment la podem aprovar. costa. No, bueno, han de convocar un ple dins el pròxim plenari ordinari, el que podem fer és abans convocar una altra junta i aprovar l'acte, però el senyor secretari suposa que el que li interessa tenir l'aprovada la setmana que ve, qualsevol dia que els vagi bé tot, si volen, ens posaran d'acord en el dia i convoquem una altra junta i aprovem l'acte. Sí. No, s'ha d'aprovar per ple. Està gravada, senyor secretari, està gravada. Exacte. Si en som marge de confiança a vostès de la gravació. Perfecte. Transcrita literalment s'entendria aprovar l'acte. Votaríem l'aprovació de l'acte en la seva transcripció literal. Vots a favor de l'aprovació de l'acte? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada per majoria.